Hola, soc la Cristina Català i et porto un nou vídeo de ioga des de casa. Avui començarem amb unes quantes salutacions al sol per escalfar una miqueta el cos, per agafar una mica d'energia. Després farem postures de terra més suaus. Sí que faria falta potser una esterilla, una estora, no ho sé, una tovallola, alguna manta, sí? Doncs posa't a l'inici de l'esterilla, de la cotxoneta, el que tinguis que et pugui anar bé. Posa les plantes dels peus a l'amplada de la teva cadera. Comencem. És allargant la columna. Perfecte. Porta les mans al centre del pit. I fes 3 respiracions plenes abans de començar amb el moviment. Inspira pel nas sense pressa. Deixa que l'aire surti lliure, fes-ne 2 més. Inspira pel nas. Perfecte, i dona-li una intenció a la salutació des del cor. Connecta i comencem. Inspira, allarga't al sostre, al cel. Expira, cames estirades i ves-te'n els peus. Deixa caure el cap. Inspira, mira endavant, pots posar mans a les cames, separa bé espatlles de les orelles, allarga la columna. Expira, fes 2 passes amb els peus a darrere, ves deixant mans a terra, genolls també a la cotxoneta. Inspira, porta el pit i la barbeta entremig de les teves mans. Perfecte. I aixeca't aquí, cobra, inspira. Expira. Anem a la postura de la muntanya, piràmide, deixa caure el cap i fes 3 respiracions plenes aquí. Omple pulmons sense pressa. 2. I amb un parell de passes endavant o un saltet des dels teus peus. Deixa caure el cap, inspira. Perfecte, i des d'aquí creix el cel. I mans al pit. I continua, inspira, ves activant cames, expira els teus peus, inspira, mira endavant, expira, mans al costat dels peus, genolls a terra o si no vols sense genolls, flexiona aquí, inspira, puja, expira, muntanya, respira 3 aquí. Respira 2 aquí, ves entrant una miqueta més en la postura, fem una altra. Perfecte, si vols un saltet. Expira, 2 passes. I amunt, inspira, creix. Expira, mans al pit. I fem 2 rondes més, inspira, creix. Expira. Inspira, mira endavant. Expira, mans a terra, genolls, si vols, pit i barbeta, o des d'aquí, inspira, creix. Expira, muntanya. Respira 3. Respira 2, ves allargant la columna, si et costa aquesta postura, doblega genolls, acosta-hi el pit, respira 1. I ara sí, endavant. Expira. I recupera la postura, inspira, creix. Expira, mans al pit. Perfecte, fem una més, inspira.
Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Respira 3, 2 i vés endavant. Perfecte. Fem l'última. Creix al cel. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Recorda, pots portar genolls a terra i si et costa molt fer el cuc, baixa aquí. Inspira, obre el que puguis. I expira, muntanya. Respira 3. Respira 2. I amb dues passes o un saltet, vés endavant, pinça. I recupera la postura, inspira, creix. I expira. Recorda la teva intenció i queda't observant les sensacions al teu cos, internes, respiració, batec del cor. Deixa que es vagi calmant una miqueta la respiració, com el batec del cor. Agafin ritmes més suaus. Queda't observant. Queda't posat més bé dins el teu cos. Aquesta frase m'agrada molt. Posa't més bé dins teu, més còmode, observa't. Perfecte, ara ja s'ha d'haver calmat bastant la respiració. Inspira, omple pulmons sense pressa. Obre els ulls, deixa la mirada en un punt, activa una miqueta cama, s'activa el gluti i expandeix el sostre, inspira. I expira, arrodoneix l'esquena i deixa't caure el cap, deixa't caure endavant i el cap també. Vale, i fes-ne dues més, inspira, recupera la postura, activa una miqueta gluti, caixa toràcica al cel, obre't aquí. Obre caixa toràcica, va molt bé. Sí, per treure pors, ens ajuda molt a treure pors, l'obertura del nostre pit. Sí, fes-ne un parell més aquí, inspira, oxigena bé. Les espatlles estan relaxades, el cap també, fes l'última. Inspira. Perfecte, i deixa't caure endavant i ens quedem aquí. Mou una miqueta el cap, mou una miqueta braços, les espatlles estan ben relaxades i si vols fes una boleta. Pots aixecar talons de terra, porta el cap als teus genolls i queda't respirant aquesta postura. Perfecte. Ens n'anirem des d'aquí a una invertida, des acompanyant la cadera a terra, com et vagi bé, deixa't anar enrere i endavant. Vale? I si és possible, fes aquest moviment unes quantes vegades. 2, fem 3, deixa't anar, deixa't anar, deixa't anar, fem una altra.
i queda't amb la postura. Sí? Agafa't cadera, colzes a terra, ens quedem amb la postura de viparita karani, la cadera descansa damunt dels nostres colzes, i si aquesta postura per tu veus que no és possible, posa't un suport, un coixí a sota de l'esquena i fes un suport. Deixa la cadera damunt del coixí, treu les mans i descansa tranquil·lament aquí, portant genolls al pit. Posem un coixí aquí, vale? I si pots aguantar-te sense el coixí, doncs respira aquí, tanca els ulls, entra una miqueta més en el que està fent el teu cos. Perfecte. Podem anar a la postura de l'espelma, allargant peus en direcció al sostre i estirant la teva columna al màxim aquí. Vale? Si no et va bé, baixa. No forcis tant. Omple pulmons sense pressa. El melic respira. La panxa respira. Fes-ne 3. Fes-ne 2. Perfecte. Genolls poden anar cap al cap, cap al front o al costat de les orelles. Descansa aquí. I si vols, vèrtebra per vèrtebra, acompanya la cadera cap a terra. Molt bé. Deixa't anar i relaxa lliurement com tu vulguis. Recorda la postura que acabem de fer, que és una invertida. Les noies, si tenim la regla, no fem aquesta postura en els dies de la regla, sí? I si és un dia que podem tenir mal de cap o infecció a l'orella, mal de queixal, tant nois com noies, doncs tampoc la faiguis aquell dia. Perfecte, perquè en aquesta postura es regenera tota la sang del cap. Si en aquests moments tenim una infecció, doncs potser ens farà més mal o mal de cap. Però si et trobes bé, fes-la tranquil·lament perquè t'ajuda a regenerar les teves idees al cap i et descarregarà molt la teva lumbar. Pot ser quan baixis que notis molèsties. Si és així, no estiguis tanta estona la propera vegada en la figura. Perfecte. Ves posant les plantes dels peus a terra. Fem la figura del mig pont, però ho farem amb una cama. Sí? I podem començar amb el peu esquerre, deixant-lo damunt del genoll, la columna està ben plana, el cap relaxat, i des d'aquí inspira, puja la cadera amunt i expira vèrtebra per vèrtebra. I continua aquí, inspira, expira, inspira. I ens quedarem en la postura. Inspira, queda't a dalt, peu fort, cama activa, vale? Deixa que el melic respiri. Compten 4 o 5 aquí, ben plenes. La part alta està descansant a terra, espatlles, al cap, omple pulmons sense pressa. Perfecte, i vèrtebra per vèrtebra, descansa. Molt bé, acosta el genoll cap al pit, agafa-te'l per sota, genoll dret i queda't estirant una miqueta aquí. Estem estirant nervi ciàtic de la cama esquerra en aquests moments. Respira. Si no és possible agafar-te la cama amb les dues mans,
és aquest moviment de pujar i baixar unes quantes vegades, i si no, també amb un cinturó et pots tibar la cama des d'aquí. Molt bé, fem una respiració més. Vale, i anem cap a una torsió, tal com estan. Les cames, deixa-les caure cap al costat dret. Més, fins que et poden arribar a terra. Obre braços amb creu, deixa que el cap miri cap a l'altra banda. Omple pulmons aquí. Perfecte, i desfem la postura. Canviem de costat, deixa braços a terra, columna ben plana, posa't més còmode. Ara peu dret damunt del genoll esquerre, anem a fer el mig pont. Inspira amunt. Si no et va bé fer-lo així amb una cama, doncs fes-ho amb dues. Inspira amunt. Fem dos més. Inspira amunt. Peu ben arrelat a terra, la cama treballa, gluti treballa, i deixa la resta de cos que estigui més lliure i respirant, i queda't a dalt amb la postura, i respira 3, respira 2, perfecte, vèrtebra per vèrtebra, descansa, genoll esquerre al pit, agafa-te'l aquí, i estem estirant tot el nervi ciàtic de la cama dreta, si pateixes de ciàtica. Mantens aquí una bona estona, agafa't amb paciència, respira, deixa que es vagi estirant una miqueta més. Omple pulmons sense pressa, acosta una miqueta més i tal com estàs. Obre braços amb creu i que les dues cames vagin caient cap al costat esquerre fins que les pots abandonar a terra. Perfecte, el cap mira la banda dreta i queda't respirant la postura i deixant anar aquí. No aguantis el cos ara, no l'estem aguantant. Omple pulmons sense pressa. Perfecte, i desfem la postura. Molt bé, i genolls al pit i fes-te un bon massatge a l'esquena, a la lumbar. Abraça't una miqueta més, mou costat, el cap també. Perfecte, inspira. I deixa't caure cap a un costat. Descansa un momentet aquí. Recorda, quan et facis el massatge a l'esquena com ens estàvem fent ara, fes bastanta pressió amb les cames a damunt del cos. I quan respiris notaràs la teva esquena com respira. És molt agradable, prova-ho. Omple pulmons sense pressa. Molt bé, i ves posant una mà davant del pit, a terra. Ens anem a posar de genolls a la cotxoneta, i activarem una miqueta més aquí al centre abdominal, extremitats actives que ens aguanten, deixa el cap relaxat, l'esquena neutra, perfecte, i ves aixecant braç dret i cama esquerra a darrere i inspira,
activa, allarga i creix a l'horitzontal. I expira, descansa. I continua, canvia de costat. Inspira. Expira. Contem 3 en cada costat. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Dos més. Expira. Inspira, creix. Vinga, ens quedem mantenint la figura si és possible i si no, puja i baixa. Les 4 extremitats estan actives. Omple pulmons, si et costa respirar, desfés. 2. I desfés. Canvia de costat. Respira 3 aquí. 2. Perfecte. Descansa. Genolls a terra. Pots portar la teva cadira cap als talons i deixa que mans marxin endavant, barbet, el front a la cotxoneta. Queda't allargant aquí, queda't descansant i respirant. Omple pulmons sense pressa. Perfecte. Arrelar les mans aquí a l'inici de la cotxoneta, tant com les tenim. Anem a posar el peu dret entremig de les dues mans i deixarem que la cama esquerra marxi enrere i aquest exercici ens ajudarà molt a estirar els psoas. Deixa les dues mans al costat del peu i el genoll també damunt del peu. Si pots portar una miqueta més enrere i cadira cap a terra. Queda't aquí, allarga la columna, respira 3 o puja amb mans a la cintura, com tu vulguis, com estiguis millor. Respira 2. Perfecte. Va, acabarem portant el genoll entremig de les dues mans, el peu que surti cap a fora i vas portant la cadera cap a terra. No caiguis cap al costat, queda't a damunt. I si per tu és massa complicada, posa't un coixí sota el gluti per mantenir aquí més bé la postura. Respira 3, torna a allargar l'esquena, inspira. Queda't aquí, o vés-te'n endavant. 2. I una, omple pulmons i desfem. Perfecte. I fem el canvi. Vés-te'n amb la cama esquerra entremig dels dos peus. Deixa que el genoll dret se'n vagi enrere. Recorda, genoll a damunt del peu per no forçar, perquè el genoll no forci. Sí, cadera cap a terra, allarga la columna, et pots quedar aquí, respira. Cames una miqueta actives. Omple pulmons sense pressa. Si vols, mans a la cintura, respira 3. Perfecte, mans al costat del peu. Prova de posar-hi genoll, el peu se'n va amagat cap a fora. Ves portant la cadera cap a terra, obre el pit, inspira. I si vols, ves endavant. Ens quedem aquí. Torna a respirar 3.
Perfecte. Mans al costat. Joc de genoll. Amaga la cama i seu a la colxoneta per estirar-te d'esquena i descansar. Posa l'esquena plana, obre braços, estira les cames. Queda't observant l'energia que s'ha despertat al teu cos, l'escalfor. Si notes alguna part que has forçat, fixa-t'hi i el proper dia doncs fes-ho amb més consciència i no forcis tant. Però no et quedis curt treballant. Molt bé, jo et deixo aquí fent el relax. Namaste, fins la propera. Moltes gràcies.